jo fa temps que estic en el món de la música, tocant en grups de hardcore i punk, i llavors sempre havia tingut una motivació per explicar una mirada de gènere de l'escena. Abans havia fet un fanzine amb una col·lega, però això fa temps, no? I ara no em venia de gust tornar a fer el fanzine, em venia de gust fer una cosa diferent, i em va semblar que un vídeo doncs, era una eina molt potent per transmetre el que jo volia transmetre, que era el paper de la dona i també les reflexions de gènere, per què no hi ha dones o per què hi ha actituds patriarcals dintre de la música alternativa. Vaig voler donar una diversitat d'estils de música perquè provinguin per triar dones que provenen de diferents escenes, perquè cada món és diferent. També volia barrejar testimonis de ties que potser doncs, no tenen un discurs elaborat i que en canvi tenen una reflexió molt més fresca. Potser hi ha dones que he entrevistat que mai s'havien parat a pensar sobre qüestions de gènere. I volia barrejar això amb altres ties que sí que han analitzat una cosa més pensada, un discurs més elaborat. I la meva idea doncs, era anar alternant el testimoni més espontani, no?, amb el discurs més estructurat. D'altra banda, també és un projecte totalment autogestionat, no hi ha diners pel mig, ho hem fet amb el temps lliure que tenim, que és molt poc, perquè fem, ja saps que les ties fem moltíssimes coses, llavors hem accedit allà on hem pogut, hem entrevistat a dones que han tocat a Barcelona, nosaltres també ens hem desplaçat i hem pogut aconseguir algunes entrevistes, evidentment no hem anat a tots els llocs ni hem entrevistat a totes les dones que ens hagués agradat, ha sigut una mica doncs, el que ha vingut marcat per les agendes i per la disponibilitat.